Bé, us explicaré les coses que podem fer per evitar el càncer, o bé, quan no es pot evitar, diagnosticar-lo de la forma més precoç possible, que és quan és més curable. Què podem fer per evitar coses que fan càncer? Doncs el primer i més important de tot és el no fumar. No fumant evitaríem el 30% dels càncers, només no fumant. Una altra cosa és menjar bé, i menjar bé vol dir menjar fruites i verdures i menjar poc, i les fruites i verdures crues. I menjar poc vol dir també evitar l'obesitat. Si evitem l'obesitat menjant poc i a més fem exercici, són 3 coses ja que ens eviten uns quants tumors, i si a més no fumem encara més. I probablement també una altra cosa que podríem fer, i que és important, seria sobretot evitar les cremades solars en els nens petits, en els nens, protegir-los del sol. Després la gent pot prendre el sol, no passa res, però que no es cremin quan són petits, i així evita sobretot el melanoma. Després hi ha tumors que no els podem evitar perquè no sabem què els causa, però sí que els podem diagnosticar més precoçment. O sigui, sabem que es poden fer unes proves per trobar-los quan són més petits, i si són més petits es curen més. El més important, les mamografies. Mamografies a partir dels 50 anys, a totes les dones, es repeteixen cada 2 anys. Amb això baixem un 30% la mortalitat per càncer de mama. Què més poden fer les dones? Fer-se les citologies ginecològiques cada 2-3 anys. Amb això evitem o trobem quan és petit el càncer de cèrvix i es cura més, el càncer de coll uterí. Una altra cosa que es pot fer és mirar, per evitar el càncer de còlon, mirar si tens sang a la femta. La sang a la femta no sempre es veu, però es poden fer uns anàlisis que troben la sang oculta en femta. Si es fa això a partir dels 50 anys a tothom, i es fa una vegada cada 2 anys, per exemple, això ens permet trobar càncers de còlon molt petits que són curables amb molt poca cirurgia, o inclús càncers de còlon o pòlips que encara no són càncer de còlon, que s'hi acabarien tornant i els diagnostiquem en fase de pòlip benigne. Si fem això i a més els homes se fan una vegada a l'any, a partir dels 50 anys, un anàlisi de sang que inclogui el PSA, que és l'antigen de la pròstata, que això no està absolutament demostrat que baixi la mortalitat per càncer de pròstata, però troba tumors més petits i es curen fàcilment, doncs probablement amb això estem fent tot el que es pot fer. I si ens hem de quedar amb una cosa sola de tot això, ha de ser el no fumar. Això és el més important de tot i és la major inversió en salut que podem fer.